Avui per Europa és un dia dur i difícil perquè els pitjors pronòstics des del punt de vista del caire econòmic que prenarà la Unió Europea, doncs avui sembla que es manifestarà en aquesta cimera. La Confederació Europea de Sindicats fa aquesta convocatòria al conjunt de la Unió Europea. Nosaltres en absolut estem d'acord que les polítiques a desenvolupar al si de la Unió Europea passin per retallades dels salaris, per retallades de les condicions de treball, per fer reformes que el que impliquen en tot cas és desregular i no entrar en els temes de fons que no són altres més que regular de manera definitiva el sistema financer internacional, posar en ordre als mercats i que la sobirania política en un espai tan important com el de la Unió Europea doncs es sobreposi a la sobirania dels mercats i dels especuladors. Un fons econòmic europeu que permeti que els diferents països poden estar al marge dels mercats financers internacionals perquè disposem d'un banc central europeu, perquè disposem d'un fons monetari europeu solidari però suficient també per garantir la independència d'Europa davant de les pressions internacionals especulatives dels mercats financers. Aquesta és l'Europa que volem, una Europa de més drets i no una Europa agenollada als interessos dels mercats financers. La Confederació Europea de Sindicats doncs, avui vol mostrar el seu rebuig, ho continuarem fent, ho farem al Congrés al mes de maig que celebrarà a Atenes perquè la solució als actuals problemes de la Unió Europea no passen per retallar prestacions socials, no passen per retallar estat del benestar, no passen per retallar despesa pública, sinó passen per recaptar més i perquè l'Estat pugui fer de motor amb aquest procés de recuperació econòmica.